Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair molt als organitzadors del CCCB i del Congrés EVOC que hagin portat a l'Elisabet avui aquí. Jo la vaig conèixer el 2015 i des de llavors soc una fan dels seus treballs i la vaig seguint online, però ara tinc l'oportunitat de tenir-la aquí. És una científica molt especial que porta la ciència més enllà, és interdisciplinar totalment. De fet, ha fet tantes coses que el que faré és llegir el seu currículum, si m'ho permeteu, i ja us aniran traduint. Elisabet és biòloga computacional amb una pràctica artística. La seva trajectòria acadèmica va començar amb un grau en ciència i també en biologia de plantes, també en bioinformàtica de la Universitat de Barcelona. El centre del seu treball és la fascinació a la forma els éssers humans i els éssers vius interactuen amb el medi ambient. I aquesta pregunta ha fet moltes coses, articles científics en diferents revistes per treballar com a artista en entorns, també amb el MIT, Media Lab. També ha fet contribucions per entendre com les plantes responen a la força de la gravetat, com les estructures del genoma responen a l'estrès i també més recentment la seva atenció sobre la ubiquitat i el component microbià del nostre entorn. I també el disseny per la bioremediació dels llocs molt contaminats, que va guanyar un premi, també una exhibició i algunes publicacions científiques. La seva feina amb el MIT Media Lab va fer un nou plantejament dels mostrejos utilitzant els ruscs de les abelles amb una exposició a la Biennale de Venècia i un currículum de tallers internacionals. Més recentment també ha treballat a l'Story for Art and Architecture a Nova York, a la Galeria de Ciència. També ha fet el software i el hardware que donen resposta a les seves preguntes. Ella és una creadora. Ara està en el Departament de Cultura a la NWE Tandem School. Molt benvinguda a Barcelona. Elisabet, ens explicarà una mica, primer de tot, què és el que fa. És molt difícil explicar la seva feina en 20 minuts, però després tenim l'oportunitat de fer preguntes sobre el tema. Molt bé, perfecte. He preparat unes quantes diapositives per mostrar-vos. Així que aquí tenim la presentació. Bé, doncs és molt emocionant estar aquí, molt especial també, perquè com Núria ha dit, he estat 4 o 5 anys aquí estudiant el meu doctorat a la Universitat de Barcelona i el CCCB, a més, va ser un espai on el que respectava molt i era un dels meus llocs preferits per veure les exposicions, així que és molt especial per mi poder estar aquí en el dia d'avui, presentar la feina que crec que presenta aquesta intersecció entre l'art i la ciència, no? I també en institucions com aquestes, el CCCB, que han plantat les llavors d'aquesta barreja de dues disciplines. Així que moltes gràcies per haver-me convidat. Bé, doncs tinc una posició específica. Jo sóc biòloga computacional i també estic al Departament de Disseny a una escola d'enginyeria, així que els projectes dels que parlarà són com una intersecció d'aquestes 3 disciplines, no? De la biologia, també la pràctica artística i també la enginyeria. Així que aquí a l'NYU, a l'NYU, faig el laboratori d'interfaces. Ens interessem pel microbioma. Hi ha aquest cos de bibliografia de coneixement que ens diu que la salut humana està molt relacionada amb el microbioma. I el microbioma, per exemple, de l'intestí està molt vinculat a la salut humana. I sabem que el microbioma humà també interactua amb això i està afectat per microbiomes
microbioma mediambiental, no? Poblacions de microorganismes al nostre entorn. Així que per molts de nosaltres, aquí a la Terra, més del 50% de les persones viuen en entorns urbans. Això interactua i està dissenyat per éssers humans, no? Les ciutats. Així que tot en aquests espais, els materials, el sistema d'il·luminació, tots aquests factors mediambientals, doncs, han estat dissenyats pels éssers humans. Això vol dir que també la mètrica microbiana d'aquests espais també està esculpida per aquestes decisions de disseny i, per tant, estan dissenyades per persones. Així que el que m'interessa, en qualsevol cas, en el que fem en el nostre laboratori, és intentar buscar experiments naturals a la ciutat en els quals podem establir relacions entre els aspectes dels microbiomes dels entorns, buscar espais que tenen pressions de selecció molt forts, per exemple, agents causals on podem interpretar la relació entre l'entorn construït, les decisions de disseny d'aquell entorn construït i també el microbioma en aquell entorn. Així que vaig a compartir alguns dels projectes en els quals hem estat treballant i també alguns projectes científics del laboratori, però també en els últims 10 anys aproximadament he estat pensant en el fet que el mètode científic és una forma de conèixer les coses, és una forma molt eficaç, a més, de conèixer les coses que es poden medir i es poden reproduir, i també el mètode científic elimina l'humà de la generació del coneixement, que es manifesta en diferents formes. Per exemple, escrivim articles en tercera persona, l'experiment el va fer en funció del protocol X, Z, no jo, Elisabet, amb les meves esperances i els meus sons i els meus somnis he fet aquest experiment. Així que, tenint tot això en compte, la ciència i la cultura estan molt relacionades, interrelacionades. Per exemple, els paradigmes culturals tindran un impacte en les coses que estudiem al laboratori i també els descobriments científics tindran un impacte en els paradigmes culturals. I he vist que és molt engrescador desenvolupar un tipus de pràctica de coneixement, desenvolupant pràctiques artístiques influïdes per la ciència que faig també al laboratori. Així que voldria parlar de com veig aquestes dues coses, com bàsicament ser dues coses totalment entrellaçades i donar resposta a aquestes qüestions. Un dels projectes que m'agrada molt, en aquells moments hem estat treballant durant molt de temps, és el microbioma del Gowanus Canal a Brooklyn. El canal Gowanus és un lloc superfund, és el nom que dona la EPA, l'Agència de Protecció Mediambiental dels Estats Units. És una prioritat de remediació, de reduir la contaminació tòxica. És un canal que està en una zona residencial i en un barri de Brooklyn molt industrialitzat, que allí és on han tirat totes les coses en els últims 150 anys. I, per tant, quan escollim aquests experiments naturals, aquest seria específicament un estudi de cas per estudiar la relació entre el microbioma i el medi ambient, perquè hi ha una pressió-selecció molt forta per aquests components tòxics extrems. Així que hem fet mostres dels sediments del canal, d'aquests tipus de canoes que veieu aquí. Veiem que no només aquest entorn, des del punt de vista humà, és completament buit de vida, que necessita ser eliminat de qualsevol forma, de tapar-lo amb ciment i ja està. Així que no només aquest entorn és un entorn on la població microbiana viuen
i també floreixen, sinó el microbioma particular d'aquesta zona ha evolucionat, no? Amb propietats de bioremediació molt interessants. Així que ha pogut desenvolupar aquest mecanisme molecular, aquests metabolismes, per poder solventar aquesta toxicitat. Així que, per exemple, poden degradar els cresols, un hidrocarbur molt complex, també poden fixar l'arsènic, un metall pesat, el toluè, que és indissolvent industrial. I el que és interessant és que tots aquests metabolismes que podem identificar en aquests microbiomes del canal de Woma poden estar relacionats amb dades històriques de fàbriques que estaven en aquest lloc en particular. Això vol dir doncs, que a l'actualitat la informació genòmica del microbioma manté la història de la intervenció humana en aquest lloc específic. No només això, sinó que a més manté una informació històrica molt més precisa de la intervenció humana, perquè la història escrita per nosaltres com a éssers humans doncs té una manca d'informació. Els que guanyen les batalles són els que escriuen les històries, no? Així que buscar aquesta poesia aquí, no? Que el microbioma està mantenint aquest ecosistema, no? En aquest entorn específic. Així que des de la perspectiva biològica, doncs bé, perfecte, hi ha aquests metabolismes interessants que han evolucionat, és un recurs biotecnològic increïble, no l'haguéssim pogut crear a un laboratori, pots fer enginyeria per fer coses, però enginyerar una població d'espècies que conviuen les unes amb les altres i que tenen diferents funcionalitats i que poden sobrevivir en aquest entorn tan contaminat i tòxic, no seria molt difícil fer-ho des de zero. Així que el primer impuls seria doncs, pensar això és un recurs biotecnològic i, per tant, quan escrivim el títol d'aquest guió seria la bioremediació i el potencial de bioremediació del microbioma del canal de Brooklyn. Però això em va fer pensar i em vaig sentir fins i tot incòmode perquè el que ens va portar aquí en primer lloc, són recursos que no estan en el lloc adequat. Aquesta contaminació tòxica és deguda als combustibles fòssils, extracció energètica, indústries concentrades, components químics. Així que sentíem que els utilitzaríem, no? Aquesta biotecnologia, que pot ser un sistema verd que hem descobert com un recurs per explotar. I sembla que estem fent el mateix error, no? De nou i una altra vegada. Així que per aquesta raó, ara estem intentant pensar en com podem parlar de reciprocitat amb altres organismes i com podem col·laborar amb altres organismes que no són humans o més que humans. I és molt difícil, per tant, establir una relació o tenir un sens de reciprocitat quan aquests organismes no els pots veure, no? I no són com animals que pots veure, no? Com un os polar o una abella, no? Que pots veure i tocar. Bé, aquestes són coses que sorgeixen d'aquesta investigació en particular i per processar-ho, doncs he fet alguns projectes artístics. Aquest és un projecte artístic que es diu The Ginzin. Aquells de vosaltres que van créixer a la dècada dels 90 o abans, potser reconeixen aquesta pràctica artística, no?, de les fanzines, no?, aquestes revistes que només es fotocopiaven amb paper i que eren formes de comunicar informació, no?, en una subcultura específica, no?, un fanzine per una banda, per un moviment musical, per un moviment filosòfic. Així doncs, aquest Ginzin
aquest Gincine seria com un llibre, no? I porta informació sobre el potencial de remediació del canal de guana en format text i també en format ADN. Hi ha ADN que està en aquest llibre, ADN del canal de guano. Així que pots agafar aquest llibre, aquest fanzine, i si te trobes que estàs en un entorn que s'acaba de contaminar i que necessita remediació, te'n pots agafar aquest tros de paper i posar-lo en aquesta terra contaminada. I això es basa en la idea de que els microorganismes poden absorbar l'ADN de l'entorn, no?, i començar a utilitzar aquests gens que acabes de posar. Així que aquest Gincine es va presentar a la fira en Nick Zekzine i vaig fer un taller en el context de la conferència de Boque i així que ens dona servei a la subcultura de la col·laboració de les multiespècies, aquesta nota genòmica. Així que anem a comprovar la traducció. Sé que parlo molt ràpidament, així que... Sí. Pregunta si està bé, tot bé. Així que aquest és un mapejat, un projecte de mapejat del microbioma. I quan pensem en mapejar les ciutats, tot sovint les eines que tenim per tenir mostres doncs no estan al mateix nivell de les coses que volem estudiar. Nos utilitzem una mostra i agafes una miqueta de sediment, però quan vols, per exemple, prendre una mostra del microbioma d'un bloc o d'un barri o d'una ciutat en la seva totalitat, les eines doncs no tenen l'escala necessària. Així que aquest és un projecte. Intentem buscar una forma de poder tenir firmes microbianes d'una gran regió al mateix temps. Així estàvem pensant, què podem fer? Aquí és el MIT, el Media Lab fa uns anys, i vam pensar, què podem fer, no? Els sistemes que ja existeixen a la ciutat en què pots recabar informació d'una zona molt gran. Vam pensar també en el clavegueram, però ja hi ha gent que ho fa. I llavors vam passar amb les abelles, no? Les abelles feien això, no? Quan fan un projecte de deixar la seu rusc o el laboratori, si fóssim nosaltres científics, buscar el quelcom a la ciutat i tornar al seu rusc, no?, a la seva casa. I llavors pensem, què passaria amb un rusc d'abelles? Ens pot donar informació sobre el microbioma de la zona on les abelles van a buscar el menjar? Així que vam fer un estudi pilot i vam agafar mostres de fora del rusc, de dins del rusc, de la mel, de la cera, també el detritus que s'acumula a la part inferior del rusc. Deborah Najjar va ser la líder d'aquest projecte. I, per tant, vam descobrir que aquest detritus que s'acumula a la part inferior, els trossets de societat, de pols, plantes que s'acumulen a la part inferior, no?, que es cauen dels cossos de les abelles, és una font molt rica d'informació del microbioma. I, per tant, vam fer aquest estudi a diferents ciutats, a tot el món, a Nova York, a Venècia, a Melbourne, a Tòquio. I a Tòquio és on vam tenir una mostra molt densa. Així que vam col·laborar amb diferents apicultors i vam establir les firmes microbianes de les diferents ruscs. I vam fer una correlació de les distàncies físiques, no? La distància entre els ruscs amb distàncies metagenòmiques, quan lluny o quan diferents eren aquestes signatures microbianes. Aquí vam veure un mapa de calor amb una llista d'espècies biològiques i columnes que corresponen a diferents ruscs, i també el codi de color representaria l'abundància relativa d'aquella espècie en particular, en aquell lloc en particular. I la part poca abundància seria el color verd i molta abundància el color groc. Així que veiem que alguns ruscs
són molt similars els uns als altres. Aquí són els que estan més a prop els uns dels altres i aquests rius que són diferents, aquest conjunt de rius són diferents d'aquests altres. I, per tant, vam agafar aquestes dades i vam fer una visualització i una instal·lació que va ser a l'exposició de la Bienal de Venècia de l'any 2016. Aquest projecte va ser molt interessant en el sentit que comences a pensar en una ciutat com un sistema, no? No intentes aïllar una cosa de l'altra, sinó que te n'adones que, de fet, els microbis i les abelles estan relacionades, també els arbres, i llavors pots, d'alguna forma particular, estudiar la ciutat, no?, com un organisme viu, complex, no? El que és molt interessant també és com quan van examinar les espècies i les firmes microbianes d'aquestes abelles, doncs, òbviament, es recuperaven microbis relacionats amb les plantes, no?, que és el que fan les abelles, no?, perquè físicament interactuen amb les plantes, però també recuperaven microbis relacionats amb entorns aquàtics, no?, per exemple, si hi havia un riu o un llac, o mamífers, per exemple, els éssers humans, no? Per tant, aquesta hipòtesi que tenim és que aquestes abelles busquen menjar, volen i que travessen nous núvols microbians, no? I nosaltres pensem que ho medim de manera diferent, no? Distints els uns dels altres, però en realitat és una cosa molt continuada. I és com medir la temperatura. Puc medir la temperatura a aquesta sala, fora de la sala, i també entre aquests dos llocs també puc fer-lo de manera continuada. Així que és l'expressió que descriu això, és que tenim núvols microbians al nostre al vostre voltant, i vosaltres també, com a públic, també teniu el vostre propi núvol microbià. Així que estem molt interessants en el mapejat, també en espais, mapejar aquests microbiomes per tot l'espai i també dinàmics temporals d'aquests microbiomes. Així que el que hem estat examinant recentment és l'impacte de les inundacions en el microbioma urbà, especialment el que hem estat estudiat són les superfícies del paviment, de les voreres a Nova York, com altres ciutats costeres experimenten moltes inundacions, més que al passat degut al canvi climàtic. Fins i tot aquest últim estiu hem tingut 2 huracans i 2 inundacions molt importants, així que a Nova York tenim un sistema combinat, així que emmagatzem l'aigua de les residències a través del mateix sistema de clavegueram, en un sistema combinat, l'aigua de la pluja i l'aigua dels llars, així que quan hi ha molta pluja, el que passa que els sistemes de drenatge doncs, hi fan inundacions, no? Llavors l'aigua surt del clavegueram, de fet, i no veiem quan, per exemple, l'aigua d'un llac inunda, no? Sinó tot el contrari, sinó que surt l'aigua del clavegueram. Llavors, aquest sistema de clavegueram té aigües grises, no? I aigües negres, així que amb un col·lega que fa tractament d'aigües vam fer aquest experiment pilot per tal de veure si fins a quin punt aquestes inundacions estaven canviant les superfícies microbianes, no?, del paviment, de les voreres i dels carrers. Així que vam tenir la col·laboració d'alguns estudiants universitaris. Aquí veiem ella que va desenvolupar la metodologia del mostreig d'ADN d'aquesta superfície en particular. I vam desenvolupar aquesta metodologia i vam esperar que vingués una inundació. És una altra conversació, detectar inundacions i saber quan les coses s'inunden i quan és massa. Podem parlar-ne més endavant, però aquí vam veure que
Aquesta seria el lloc de test i el lloc de control, aquestes dues bandes de la vorera, del carrer, les persones que saben en la relació dimensió-reducció, que serien les mesures que vam fer de color vermellós i aquesta primera mesura després de la inundació i després aquests punts en color més verdós i gris són la progressió de les mesures que vam prendre fins a 11 dies després de la inundació. Així que podem veure que la població, l'estructura de la població del microbioma va canviar dramàticament i lentament es va reabsorbir, no? I va tornar a la composició inicial. I això és degut a diferents coses, doncs perquè hi ha microbis que no hi eren abans de la inundació, que es van depositar i que van anar desapareixent a poc. També hi ha alguns microbis que estaven allà en una baixa concentració al principi, però que van floréixer, com si diguéssim, i després també hi ha alguns microorganismes que estaven allí abans de la inundació que van acabar desapareixent després de la inundació que van tornar, no? Així que això és particularment interessant perquè pensem en el canvi climàtic en què fa referència amb diferents dimensions i tipus d'ecosistemes, infraestructures, però aquests projectes és interessant perquè ens porta a quelcom que és complexa i global, com patrons climàtics, i ens parla també de coses concretes i específiques, no? El que fa a relació amb els sistemes microbians amb els quals coexistim a les ciutats. I, per tant, per molts d'aquests estudis hi ha una eina que fem servir i suposo que tots estem familiaritzats amb aquest bastonet, no? Perquè tots sabem què vol dir que ens posin un bastonet d'aquests pel nas en els últims 18 mesos, però quan comencem quelcom com un organisme que és invisible, com un microorganisme, totes les relacions que tenim amb aquest microorganisme són a través d'eines, d'instruments. Aquesta relació que tenim, per tant, és una relació amb l'instrument i no una relació amb el microorganisme en si. I aquest és l'instrument amb el que reacciones, no? Abans de la pandèmia, quan sortíem al metro per prendre mostres, doncs les persones tenen reacció a l'instrument, que reaccionen a aquest instrument. Mare meva, hi ha una epidèmia, no ens volen dir que hi ha una epidèmia, no? O estem implantant el virus de la sida al metro, no? I en realitat, aquest instrument té totes aquestes associacions de contaminació, de malalties, perquè està dissenyat en un context mèdic i per això està dissenyat per això específicament, no? I és molt interessant perquè intentem fer evolucionar aquesta idea de col·laborar amb organismes més que humans, aquesta relació multiespècies, i per facilitar aquest tipus de col·laboració necessitem alterar el tipus d'instruments que fem servir. Perquè en realitat la imatge de la dreta és el mateix que la imatge de l'esquerra. Agafar terra també és agafar una mostra, però a la dreta tenim una connotació totalment diferent, no? És sentir la terra, no, sensació de connexió amb la terra, però des del punt de vista funcional és fer coses molt similars, la dreta de l'esquerra. Així que pensant en dissenyar interfaces amb el món del microbioma m'interessa des del punt de vista de l'artista. Aquest és un altre projecte que va ser una col·laboració amb Kevin Sliven, el Media Lab, i David Benjamin, un arquitecte de Code Living New York City. Va ser de la galeria Storefront for Arts and Architecture. Ens van demanar què seria des del punt de vista humà si estiguéssim dissenyant
per als microorganismes. Des del punt de vista de l'escala arquitectònica, què podem fer per un organisme microscòpic? Així que vam redissenyar aquesta façana per la galeria utilitzant com un material molt receptiu, la fusta, i en aquest procés de fer la forma tridimensional de la fusta, similar al procés de la microscòpia, no? D'observar les coses que són molt petites i planes, les posem al microscopi, no? I de sobte tens un món tridimensional increïble, no? Aquest procés de material, doncs, d'aquesta fusta té una relació també de revelar aquesta estructura tridimensional que hi ha a una superfície plana. Així que vam fer una seqüenciació a l'espai de la galeria durant l'exposició. Va generar moltíssimes dades i volíem volíem que un robot fes aquesta informació que estàvem generant amb la seqüenciació de l'ADN i vam acabar amb aquest enorme amb aquesta gran quantitat de dades. Així que va ser com un exercici de traducció d'escala, no? Per imaginar, escalar des dels humans, des de l'escala humana a les dades moleculars i tornant a l'escala humana amb les dades que generàvem. Així que crec que una de les coses que m'emociona molt ara mateix, que m'agrada molt ara mateix, és la idea de la interfàs, perquè construir sistemes que faciliten aquest tipus d'interacció i aquesta interacció recíproca amb espècies microbianes. Així que crec que hi ha un exemple molt atraient d'això. En aquest exemple en particular, la Pseudomonas syringae és un microorganisme, és un patogen de les plantes. La patogenicitat és secretar una proteïna específica que pot crear cristalls i llavors el que fa, doncs, congela el teixit de la planta, no? I es menja aquest teixit degradat de la planta congelada. Així que és una proteïna que s'utilitza per fer aquella nou de mentida, no? Com aquells canons d'esnou de mentida, no? Esnou artificial, i doncs utilitzen aquesta proteïna específica. Però hi ha aquesta hipòtesi també que les persones que dansen per que plogui, no? Els rain dancers, doncs de fet, utilitzen també aquest fenomen de la bioprecipitació. Aquestes danses per la pluja podrien desencadenar aquest material de planta, aquests microbis i aquestes proteïnes que poden anar flotant a la part de l'atmosfera on poden fer aquests cristalls, fer núvols, no? I fer la precipitació. Així que crec que la pluja. Així que si pensem en les relacions microbianes i els avenços microtecnològics, aprofitar el poder de la producció microbiana, i moltes d'aquestes converses semblen com si fos una nova tecnologia que està sorgint, no? De la civilització occidental. És una invenció, no? De la nostra era, però crec que és important adonar-se que hi ha també una relació contínua la que hem tingut entre els microorganismes i els éssers humans, no? Sempre hem viscut en un món amb microbis, no? Els microbis sempre han estat aquí molt abans que els organismes multicel·lulars. Així que si intentem pensar en com podem canviar les nostres relacions i canviar la relació amb l'extracció de recursos naturals, podem examinar coneixement ecològic tradicional per entendre com aquestes relacions s'han mantingut en el temps i en el passat. Així que hi ha molts exemples d'aquesta continuïtat. Per exemple, podem pensar en les pràctiques virtuals, en aquestes relacions,
I això també fer mapes microbians d'una ciutat. Això ho va fer el doctor John Snow l'any 1854 durant la còlera, amb els casos de còlera a Londres, amb aquesta visualització de dades a poder identificar les cases que havien tingut casos de còlera, no? I per poder fer la quarantena i controlar aquest brot. I també la relació des de moments i exemples molt importants. El que és interessant aquí, aquest és un text del segle XVIII que vaig trobar a la British Library, però ens parlen del fenomen de la transformació, no el vi, no? Que es deia que era una propietat del subjecte, no? Que s'havia creat amb aquella forma específica i no era una propietat del material, sinó del subjecte, no? Aquest canvi, no? Soc professora a l'ENYU amb aquestes perspectives més metodològiques i també des del punt de vista més teòric i des de la perspectiva de l'artista, no? Hem participat al Macro Challenge, al Biodesign Challenge, el repte de biodisseny, i tot això no seria possible sense els meus col·laboradors de diferents institucions i d'altres centres, així que vull donar les gràcies a tots i a tots vosaltres també per la vostra atenció. I ara farem una petita conversa. I'm sure the public is amazed, as I did. Did I go too long? No sé si crec que he parlat massa, no ho sé. No, que encara tinc moltes preguntes. I sé que estàs treballant ara en alguns projectes fantàstics i molt relevants. La Green Wall, aquesta paret verda, ens pots explicar el que és? Sí, no ho he explicat, sí. Bé, és un projecte en què entenem que el microbioma és un entorn òptim per als éssers humans. Llavors, la qüestió seria com fem que les nostres ciutats o els nostres espais siguin més com un bosc, perquè els espais interiors són construccions molt controlats, amb una ventilació controlada, sistemes d'aire condicionat, no? I aquest projecte està en col·laboració amb la School of Architecture, a l'Escola d'Arquitectura a la Universitat de Yale, al Centre d'Ecosistemes i d'Arquitectura, i, per tant, la idea és que hi ha una pràctica arquitectònica de portar plantes a espais interns i fent sistemes de parets verdes. L'objectiu d'aquestes parets verdes seria remediació del CO2, qualitat de l'aire, també les persones els agrada mirar les plantes, no? I també el que intentaven veure és si podíem fer aquests paràmetres ambientals pel que fa referència al tipus de substrat, que fa servir el tipus de plantes, que fa servir el tipus de sistemes de ventilació que hi ha a la sala, per tal de veure si podem crear un microbioma relacionat a plantes, no? I si inoculen espais al seu voltant. Així que, pel que fa de referència a la metodologia, això requereix molts avenços, no?, per poder monitorejar-ho amb la resolució que volíem. Creus que a les cases normals, no? Nosaltres també compartirem el microbioma urbà quan hi entrem? Creus que això serà quelcom que passarà al futur? Bé, crec que a les cases individuals potser és més fàcil fer aquest tipus de diversitat, no? Perquè obres la finestra, potser tens un gos i tots aquestes fonts de nou inputs, no?, pels microorganismes. Jo crec que el complicat seria el lloc de treball, espais d'oficines, que estan superhigienitzats i supercontrolats. Sí, també és una pregunta que tinc. La primera vegada que vaig veure la imatge de la paret vaig pensar
I com ho netejaràs, no, ara, això? I que netegem tot el temps, no? I tu que fas mostrejos en espais urbans on les persones hi viuen, potser és difícil, no?, trobar on està el microbioma, no? Tens una visió clara quan vas amb el bastonet on has de prendre les mostres? Bé, és sorprenent, perquè tot sovint penses que hi ha entorns que estaran molt bons, no, molt densos, molt rics amb microbis, i en realitat no ho són. I a vegades és a la inversa. Per exemple, els microbis de la vorera és molt fàcil, i hi ha molta cosa allí, t'ho asseguro, però hem fet també un estudi anàleg amb superfícies verticals i no horitzontals, examinant els microbiomes de diferents tipus de materials de construcció, les façanes dels edificis, i de fet ha sigut sorprenent, perquè no hi ha gaire cosa, no? És difícil prendre mostres d'allí. No sé si està relacionat amb la verticalitat o l'exposició al sol d'aquell lloc en particular, o l'aigua que hi pugui haver-hi, però de vegades és realment sorprenent. També una cosa que l'Elisabet no ens ho ha dit perquè sap moltes coses, però el microbioma urbà, no? Construït per éssers humans, com diem, de fet, està ple de qüestions i no té respostes, no? És quelcom que no saps. No? Si et pregunto quin serà el microbioma més saludable per a un hospital, és una pregunta complicada. Ja ho sé. És una pregunta complicada perquè, òbviament, no sóc una doctora i no puc fer recomanacions pel que fa referència a això, però crec que ens adonem que potser no es parla massa d'espècies específiques, però sí que tenim una idea de la diversitat com una bona mètrica, no? Els microbiomes que tenen poca diversitat podrien ser entorns més arriscats, no? O sigui que netejar és anar a la direcció oposada. Sí, hi ha una analogia que m'agrada. No imaginem que tenim una illa sense ocells, portes un nou ocell i pot estar superfeliç, no? S'asseurà a tots els arbres, ocuparà tots els nichos biològics, podrà proliferar, però si tenim una altra illa amb moltes aus i portes una au nova, doncs serà molt complicat, no? Perquè no podrà aprofitar totes les coses, no? Perquè tots els nichos biològics estan ocupats. Així que si pensem en entorns interiors, també podem pensar així, no? De la perspectiva de baixa diversitat o alta diversitat. Si tenim un entorn que no té cap tipus de microbis i portes els microbis dels éssers humans, entenent també que a la pell, al cos, tenim molts microbis patogènics potencialment, no? Però que no són patogènics perquè no estan presents en suficient abundància, però que si els portes en un entorn i no tenen competició, doncs abundaran, no? Poden créixer massa. I també una altra cosa que m'agradaria preguntar-te, aquests científics, dissenyadors, ciència dels ciutadans, quins són els canvis culturals, canvis de mentalitat que hem d'intentar fer arribar a la població per ser molt conscients del microbioma i la relació amb els microbis, no? No matar-los, no netejant, no? Com imaginem aquesta relació amb el futur? Bé, crec que també és una pregunta complicada perquè és molt difícil imaginar un microbi, no? I les eines que tenim per a aquesta imaginació són molt limitades, perquè és invisible, perquè les interaccions són a través d'instruments. Així que crec que això és on el disseny
disseny pot ser molt interessant perquè ens pot facilitar el tenir diferents tipus d'imaginacions, d'idees. El que fa referència, me'n recordo un projecte que em va encantar amb la imatge, perquè no pot ser com pots passar d'aquest mapa de calor tan horrible a aquesta informació tan maca que ens... Tu la dius Popsicom, no? Que és rodó, però tens diferents tipus de visualitzacions d'aquestes dades. La que vas fer pel Patomap va ser com una imatge molt maca de Nova York, del metro, però després tenies aquestes bombolles amb aquestes espècies, no? Era com focs artificials, en realitat, quan ho miraves. Així que, quin és el teu procés mental com a artista, no?, per arribar a això? És una bona pregunta. Crec que és com similar a un procés d'investigació com a científic, en el sentit de que explores moltes opcions i també jugues amb les coses, no? Crec que és com un joc, no?, del que parles. Ho vaig fer també pels nens, perquè els nens poguessin jugar a bàsquet amb això, amb aquest projecte, perquè es mou, no?, és com una pilota que es mou. Per les persones que estan acostumades a fer aquests mapes de calor, i doncs si li hagués d'explicar als meus fills o la meva mare preferiria les teves visualitzacions que els típics mapes de calor, no?, que són més avorrits. I això també em porta a la pregunta final, abans de passar al torn de preguntes al públic. També hi ha molts ciutadans que se t'acosten per fer ciència, que prenen les mostres per tu, així que els científics tenen la por de que no ho faran bé o què? De que no faran o que poden contaminar la mostra o no sé, però hi ha kits per trobar els microbis, no? I veig que moltes persones hi juguen, no? I els agrada molt aquests kits per fer-ho un mateix. No sé si pots explicar més sobre això. Sí, crec que m'agrada molt treballar amb diferents tipus de comunitats i, per tant, aquests tallers dels que parles, per exemple, intentem imaginar d'una forma especulativa, no?, i un futur basat en les informació que donen perquè s'imaginin, bé, potser hi ha un futur en el qual no hi haurà oxigen a l'aire i hauràs de portar una mascareta i aquests microbis que estan creant l'oxigen que estàs respirant. I el que és interessant i que va ser un mètode pedagògic molt interessant és donar objectes a les persones perquè juguessin per materialitzar aquesta imaginació en 3 dimensions, right? I, per tant, els hi donava la possibilitat de juntar diferents materials i d'una forma imaginativa, no? I les persones poden manifestar les seves idees d'aquesta forma, d'una forma més senzilla, no?, que fer només un dibuix, per exemple. Sí, vaig veure el vídeo, molt interessant. Doncs jo tindria moltes preguntes, però crec que potser el públic també vol preguntar. Sí, podem parlar hores i hores, la Núria i jo. Si hi ha alguna pregunta... Sí, ens ha parlat... Moltes gràcies per la presentació, ha sigut molt interessant i el debat ens ha dit que un dels objectius definitius és establir aquestes relacions multiespècies. Núria ens ha parlat de com pressionar aquesta relació amb els microbis, com fer-la avançar, i potser el primer pas seria conèixer-los, no? I després, com podem relacionar-nos amb ells? I com podem imaginar? Aquesta tarda ens parlaves d'aquestes relacions mutualístiques, no? Així que com podem desenvolupar una relació mutualística amb ells, no? Si has reflexionat sobre el tema, per exemple, a casa. Sí, crec que
Una bona eina per pensar-hi és aquesta idea de la reciprocitat, perquè hi ha diferents formes de pensar en relacions reciprocitats entre plants i animals, no? Per tal de tornar el que ens estan donant, sigui menjar, per exemple. Però crec que la base de construir aquestes relacions recíproques és la idea d'aquesta observació propera, no? I tenir l'oportunitat i el temps d'estar molt de temps, no?, amb un organisme específic, no? Barbara McClintock, una de les científiques preferides, va fer molta feina amb les abelles i ens parlava també de desenvolupar també una sensació pels organismes, no? I és una qüestió oberta per mi. També què vol dir una observació propera en el context en el qual moltes vegades el que intentes observar és invisible. Així que no seria observació directa, sinó una observació de conseqüències, no? Sí, ha estat una analítica molt interessant, no? Diferents formes de saber aquesta analogia, de saber les diferents escales que no fan interaccions. Podem interaccionar amb microorganismes, com entitats espirituals, no? O com a núvols federals, com tu deies, a les superfícies per si mateixes. Sí, i crec que continuant amb aquesta idea, hi ha hagut interacció intencionals als microorganismes durant molt de temps. La relació per a la fermentació, per exemple, o les pràctiques societàries que es tradueixen en evitar malalties. I aquestes són interaccions rituals o hàbits que es van desenvolupar amb una intenció, en el sentit de que hi ha una causa i una conseqüència que s'observa, no? Sense entendre el mecanisme necessàriament, no?, que hi ha darrere. Així que crec que si podem, no sé, si podem estar més en línia, no?, i podem observar les causes i les conseqüències sense necessitar entendre el mecanisme, això també pot ser molt útil. Hola, puc parlar en català, oi? Molt bé. Vale. Abans de res, gràcies. I sabem que hi ha el microbioma urbà, però també hi ha el microbioma humà. I sabem que el microbioma humà té una importància clau ara ja en medicina i que comença a tenir una importància la seva variació, i sabem que hi ha determinats microbiomes que són més favorables i que a més són molt individualitzats. La pregunta és, hi ha alguns estudis o algú, encara que no sigui el vostre grup, que estigui estudiant si hi ha alguna relació entre el microbioma urbà i el microbioma humà? És a dir, quin microbioma urbà afavoreix que el microbioma humà sigui millor i que, per tant, no només tractar una malaltia, sinó prevenir determinades malalties? Gràcies per la pregunta. Tothom ho ha entès, la pregunta? Sí? La repetim, la pregunta? Tenen la traducció, sí, a l'anglès. Molt bé, perfecte. Doncs, sí que hi ha. Sí que hi ha traducció, sí. The question was that we know that the human microbiome is... Sabem que el microbioma és molt útil pel benestar i si hi ha alguns exemples on el microbioma urbà té un impacte en l'humà. I, per tant, diria que sí. Són estudis que no he fet de forma específica, però sí que hi ha molta bibliografia que tracta aquesta qüestió específicament i potser hi ha alguns punts interessants que subratllen això, el microbioma humà, el microbioma dels
és determinat en els primers mesos després del naixement. Així, el microbioma on creix aquest bebè és molt important per establir el microbioma humana, no?, que tindrà aquesta persona durant la resta de la seva vida, no? I es pot modular, es pot modificar una mica, però no canviar de forma dràstica. I després també hi ha alguns estudis de correlació en els quals s'ha estudiat la prevalència dels trastorns autoimmunològics, autoimmunes, en zones periurbanes o semirurals i també en entorns rurals, controlant la diversitat dels gens, i han demostrat que hi ha una alta prevalència de trastorns autoimmuns en entorns urbans. I aquesta correlació és el que fa referència amb els diferents contextos microbiomes d'aquestes poblacions específiques. Si no fa servir el micròfon no podem traduir. Sí, veiem aquests estudis sobre microbioma urbà, però, per exemple, també els microbiomes dels boscos, hi ha estudis, i ens podria parlar també una mica del projecte de ciutadans que Núria ha esmentat? Sí, bé, el microbioma dels boscos, o no urbans, com si diguéssim, s'estan estudiant en moltes formes diferents, així que no és la meva experiència ni la meva especialitat, però ja s'ha estudiat de formes diferents per tal d'entendre com la terra es veu afectada per la diversitat d'altres plantes, no? Específicament perquè fa referència a les explotacions fusteres, no? Sí, un arbre és un arbre, tallem l'arbre i plantem un altre i ja està. Així que es va fent molta feina al respecte d'això. I també els microbiomes del sòl, de la terra, des del punt de vista de l'agricultura, també és molt important per tal d'entendre millor que hi ha fenotips o característiques físiques de les plantes, no només relacionades amb el genotip, sinó també amb el tipus de microbis que hi ha a la terra. I el projecte d'aquests ciutadans, el projecte del Canal de Guana va començar com un projecte mediambiental, els membres de la comunitat que vivien en aquell barri i també algunes altres persones al GenSpace, a un laboratori molecular d'allí a Brooklyn, que no pertany a cap institució acadèmica, així que ells van ser els que van començar aquest projecte del Canal Guano. Moltes gràcies per la xerrada. Tinc dues preguntes. Per què va escollir centrar la seva feina en els microorganismes de la ciutat, específicament? I una altra pregunta és si considera que aquests microorganismes formen part de la ciutat. Perquè canvia com veus una ciutat, no? Una ciutat amb aquests microorganismes o una ciutat construïda per aquests microorganismes. Construïda per aquests microorganismes o per als organismes, sí, hi ha diferents dimensions. Per donar resposta a la primera pregunta, crec que hi ha moltes raons per les quals m'interessa el microbioma urbà. La principal potser seria que m'encanta la idea de que la investigació que faig al laboratori també pot interseccionar interactuar amb la vida amb altres dimensions. Així que, per exemple, treballar amb els dissenyadors o amb els arquitectes o els urbanistes, per exemple, o
a les grans ciutats, doncs em va semblar molt engrescador. I, per tant, crec que és una de les raons per les quals m'agrada fer-ho. Crec que també des del punt de vista de la perspectiva metodològica he tingut moltes experiències utilitzant anàlisis de seqüenciació d'ADN i això va venir com una progressió del treball que havia anat fent en genòmica de plantes i humana i també utilitzant-la com un instrument de certa forma, no? I de la idea de saber que les coses que estan relacionades directament, no?, amb la meva vida i amb la vida d'altres persones, em sembla molt atraient. I la segona pregunta, si ara sento diferent, tinc un sentiment diferent vers les ciutats, ara que hi ha aquests microorganismes. Sí, els microorganismes formen part de la ciutat, sí. I no els veiem, però formen part del nostre entorn. Què vol dir això per tu? Diria que molt, vol dir molt, i que és una de les parts més emocionants, la idea de que aquests entorns construïts estan separats de la natura, no?, d'entorns no vius, i te n'adones que en realitat sí que són entorns dinàmics i amb vida. I em sembla molt interessant. Sí, també una altra pregunta. Sé que has trobat una signatura per cada vagó del metro, així que si li mostrem el microbioma sabrà a quina línia de metro pertany aquest microbioma. I és una de les coses que em va sorprendre més. I després de fer el projecte de les abelles, creus que totes les ciutats poden tenir un microbioma tan característic com l'Skyline? Sí, és una bona analogia, m'agrada, no? És una molt bona visualització, no? Una postal en lloc de l'Skyline de la ciutat amb el microbioma de la ciutat. Sí, crec que entenem que els espais tenen firmes signatures úniques i que hi ha consorcis internacionals que examinen aquestes signatures en diferents ciutats per tot el món i, per tant, podem diferenciar la mà dreta de l'esquerra, oi? Doncs també passaria amb la signatura de microbioma. I diferents ciutats i diferents signatures, clar. Així que quan viatges de Nova York transportes una mica del microbioma de Nova York aquí? Sí, clar, el teu núvol, no? El teu petit núvol de Nova York arriba a Barcelona. Crec que parlo perquè si hi ha ciutadans que viatgen amb nosaltres i també els tenim en compte quan dissenyem, no? Que és el que vam fer amb el projecte de les parets. Van fer una seqüència del que passava? Sí, estem utilitzant mètodes de seqüenciació per fer-ho i, de fet, la seqüenciació del microbioma dels substrats, la part metodològica complicada ha sigut tenir mostres coherents, no?, de l'entorn. Així que estem fent prototips d'aquests sensors passius que poden recabar informació de forma passiva d'aquestes poblacions microbianes i també medeixen la qualitat de l'aire per tal de mesurar diferents coses sobre l'entorn al mateix temps. Volia que ens ho expliqués perquè és molt interessant. I una pregunta, abans de tornar al públic, crec que és molt interessant com l'Elisabeth porta la possibilitat d'empoderar de les persones per recabar informació sobre el microbioma, després ho seqüencien i llavors tenim una imatge molt maca que ens mostra què és el que hi ha. En el futur els ciutadans poden tenir un dispositiu o una forma de també fer tot el procés, prendre la mostra i veure la imatge del que hi ha, no? Crec que hi ha un futur, una relació amb l'entorn microbià, com una relació que tenim amb el temps, no?
amb el clima. És una analogia molt interessant, no? Una relació entre aquests dos sistemes, no? Si suposa mesurar diferents coses a diferents escales i mesurar el temps de forma local o la inundació, la temperatura, la pluja, ens dona moltes dades i també podem desenvolupar uns models per tal de poder fer unes prediccions a partir d'aquestes dades. I, per tant, és com una relació amb el temps que ha canviat molt, no? Des de forma intuïtiva, una relació intuïtiva, i ara ja sabem si el sol és rogenc en aquest tipus de núvols, plourà, o si, per exemple, tenim instruments més precisos que ens permeten medir-ho, no? Però no un model que ens permet explicar-ho tot, la relació, i predir-ho tot, no? Tenim models climàtics de tot el planeta que ens donen prediccions molt precises, no? Al minut, no? Si plourà, t'avisa en el telèfon mòbil perquè agafis un paraigües. Així que en les ciutats el tema és que podem i tenem instruments precisos i estem recabant moltes dades, però no necessàriament tenim els models que ens permeten integrar-ho tot i també destil·lar aquesta informació en una informació que sigui útil, no? I que puguis utilitzar. No estem en el mateix moment, no? Que ens poden enviar una notificació al telèfon que et diuen porta un paraigües, o sigui el component microbià que fos, no? Però crec que podem utilitzar aquesta analogia, no? I pensar com en el futur, que potser destil·lar aquestes dades i diferents mesures en quelcom que pot ser predictiu. Sí, no? La teva pell avui serà una mica més seca de lo normal. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Moltes gràcies per la xerrada. Crec que aquest diàleg acaba de començar. Sí, es pot estendre amb altres organismes vius de la ciutat, les rates, les coloms o les plantes que creixen. Sí, espero, perquè hi ha moltes teories interessants al tema sobre aquest tipus de nova era en la qual tindrem relacions simbiòtiques amb altres plantes i altres animals. I, per exemple, Robin Wall Cameron ha escrit sobre el tema, sobre entendre les relacions amb les plantes i els animals. Així que sí, espero que podrem fer, no?, a les diferents escales imaginables. Hi ha una altra pregunta sobre... M'ha sobtat els resultats del canal de Brooklyn, que, de fet, podies intentar entendre la història, no?, de les informacions, perquè deia coses de la història, no?, del que passava 150 anys enrere. Així que saps si hi ha altres estudis al respecte que s'estiguin fent o que s'hagin fet a altres parts del món? Així que d'aquests altres temes es pot aprofitar, no?, perquè seria interessant rebre informació sobre la història, però pot contradir la forma en què la història s'ha explicat, no? Com ho veus? Bé, crec que pot ser molt problemàtic. Per donar resposta a la primera part de la pregunta, sí que hi ha altres estudis que han pogut desenvolupar o establir aquestes correlacions predictives entre contextos
i continguts de gent del microbioma per poder predir coses com, per exemple, la concentració de metalls pesats i també com el pH. I, per tant, crec que sí, la idea d'utilitzar microbiomes com un instrument forènsic és molt interessant, perquè, de fet, si pensem en aquesta correlació, si hi ha microbis que fan coses específiques, com, per exemple, un metabolisme específic, doncs també ha d'haver-hi aquest component tòxic específic. Aquesta correlació s'estableix amb el temps, així que seria una cosa molt sensible des del punt de vista temporal, però també pots fer coses com desenvolupar aquests tests basats en ADN pels contaminants per poder determinar quin tipus de contaminació històrica hi ha hagut. És molt interessant i quelcom que he pensat moltíssim, no? Però necessito un estudiant que m'ajudi a fer-ho. Però aquests tests de PCR, de contaminació, perquè buscar contaminants com metalls pesants o hidrocarburs, doncs és molt car, no? Pot costar $100 o $1.000 testejar això i fer una PCR és bastant barata, així que es pot fer servir com una eina interessant en el futur. Això em porta també a la idea que deies de que no t'agradava que veiem el microbioma com a esclaus, no? Que desenvolupen aquestes eines per destruir els tòxics que hi posem, no? Que viuen dels tòxics i posem ciment a sobre i ens hi oblidem, no? És com el plàstic que es degrada, no? Hi ha microbis, no? I que poden netejar les nostres coses, no? I es podria utilitzar-los com a esclaus, no?, per netejar les coses dolentes que fem, no? Llavors, aquests tests d'ADN per la Terra també podria obrir les portes, no?, d'això, no? Deixar que els microbis ho facin tot, potser. Bé, crec que és una pregunta una mica difícil perquè hi ha moltes dimensions, no? Especialment és fàcil des de la perspectiva del privilegi, no? De dir, sí, els microbis estan fent la seva feina, que els deixem fer-la, però també hi ha molts temes involucrats en quant a la contaminació industrial, com per exemple temes de justícia social, perquè tot sovint són les poblacions que més vulnerables o minories, no?, que viuen molt a prop en aquests llocs contaminats. Així que és difícil perquè quin seria el marc temporal, per exemple, perquè potser hi ha famílies, no?, que porten exposades a aquests contaminants durant moltes generacions i potser el millor seria posar ciment a sobre i oblidar-te'n, no?, en aquest context específic. Així que crec que no és blanc o negre, no? Sí, està graduades, hi ha gradients, no, aquí. Sí, una pregunta molt general. M'agradaria saber la seva visió sobre la seva base científica, que és l'art també per vostè, no? La seva visió sobre l'art, no? I comunicar la ciència a través de l'art. Sí, és una molt bona pregunta, probablement una conversa molt àmplia podríem tenir, però crec que ho veig com una pràctica octogonal, no? Aquesta investigació científica amb eines diferents estableix diferents relacions amb les coses que estàs investigant a través de la pràctica o a través de la pràctica científica. Crec que et permet també aportar quelcom teu, no? Que la ciència no et deixa fer-ho, això. I
és important per mi. I també és difícil. És una pràctica molt rigorosa, com una pràctica científica, i totes dues són difícils de fer bé. No sé si ho faig bé, però m'agrada fer-ho en qualsevol cas. I crec que hi ha diferents formes d'establir relacions entre l'art i la ciència i hi ha diferents combinacions que treballen en funció de les persones i diferents tipus de col·laboracions. I una versió d'això seria el paper de l'art com a una il·lustració, els conceptes científics, empaquetar-los, no? I fer-los viables al públic, no? I no ho veig com la cosa més important o la relació més important, perquè crec que les pràctiques artístiques poden fer el seu tipus propi de cosa, no? Això es limita molt veure-ho com una il·lustració científica. No sé si he respost a la teva pregunta. Doncs de forma egoista, perquè treballo com a científica i fem molta investigació sobre com poder agafar el microbioma, seleccionar una espècie que faci algun tipus de bioremediació que ens interessa i després retornar-la, no?, amb una perspectiva de posar-la en aquesta xarxa ecològica que tenen. Així que estem treballant amb timios. I quan explico això a un públic que no és científic, sempre hi ha algun tipus de confrontació sobre els gimios i per què ho fem, no? Tens una forma de donar resposta per convèncer-los de que ho portem fent en els canals de Nova York, toxificant-los, no? Com donaries resposta com a artista? Bé, crec que aquestes conversacions, si arribes a un punt supertècnic en el qual no és eficaç per tal d'explicar coses com aquests no tindran més èxit que els altres, potser els hi costarà més perquè necessiten utilitzar més energia i per tant, pots parlar la domesticació de les plantes i els animals, la selecció dels animals també i de les plantes, com a modificació, és molt diferent les plantes que tenim ara de les que teníem abans, no? Hi ha diferents arguments que pots servir, no?, quan aquest és el tema de conversa. Però crec que pel que fa referència als organismes, la idea més important és quina seria la responsabilitat, no? Quina és la relació d'atenció que pots fer amb aquests organismes, no? I aquestes relacions que tenim, per exemple, amb els animals domesticats, no? I com depenen de nosaltres a l'actualitat, no? Així que potser seria difícil imaginar-ho perquè fa referència a un microbi, al microbioma, però si podem pensar pel que fa referència a definir aquests tipus de relació d'atenció, no? Potser seria diferent. Sempre ho intento dir que també pateixen el canvi climàtic, és la nostra culpa, no? I jo també vull fer quelcom per salvar els microbiomes, no? I potser necessito una gene, no? Aquest fanzine dels gens. I l'última pregunta seria la resistència antibiòtica dels antibiòtics. Vau estudiar alguna cosa quan vau investigar que posem aquesta connexió i utilitzar-la per tal d'explicar la resistència dels antibiòtics? Llavors la pregunta seria si em preocupa
que hi hagi més resistència als antibiòtics o si ha sigut una anàlisi interessant. No ho vaig utilitzar, aquesta analogia, però seria molt útil. Crec que seria un dels contextos en els quals les persones tindrien una experiència molt pràctica, no?, amb l'adaptació en aquest sentit. Així que sí, és una bona eina pedagògica, no? Jo pensava que ja t'ho havies preguntat, no? És el que faig quan dissemino la resistència als antibiòtics, no? Doncs bé, ja hem acabat. Si no hi ha més preguntes... Sí, potser és molt òbvia, però la crisi de la Covid ha tingut un impacte en els microorganismes a les nostres ciutats o no? Perquè ens van confinar, no? I vam escoltar els ocells a les ciutats en lloc dels cotxes. Potser és quelcom interessant a estudiar. Sí, és molt interessant perquè ara som conscients de que hi ha microorganismes al nostre voltant, molts més que abans. Sí, crec que aquest és una part molt interessant perquè fa referència a aquesta idea de com necessitem estimular les relacions amb el microbioma i col·laborar-hi, no? Crec que hem fet passes enrere, no?, amb aquesta idea, perquè és molt terrible amb aquestes pràctiques de desinfecció a les oficines i, per tant, des del punt de vista, des de la perspectiva pràctica, hem fet moltes passes endarrere degut a això. Però des del punt de vista col·lectiu, la perspectiva comuna, crec que ara tot el món és molt conscient del fet de que hi ha aquesta mètrica biològica ubíqua, no?, en els espais que ens envolten. Així que quan ens recuperem d'aquesta amenaça de la Covid, no?, doncs que puguem tenir aquesta comprensió comuna de la idea que el disseny té un impacte en les mètriques biològiques. Així que des d'aquí podrem doncs, també avançar pel que fa referència al disseny per facilitar la diversitat del microbioma. Però sí, ha tingut un gran impacte. Tornant a aquesta idea dels nens, crec que probablement veurem d'aquí 20 anys que els nens que van néixer en aquesta època específica poden tenir conseqüències del fet que han estat confinats, no?, durant tant de temps. No sentim les preguntes sense micròfon. Sí, tinc moltes idees, però ara mateix ja en tinc prou amb el que estic fent. Bé, doncs, una pregunta per tornar a aquesta disciplinarietat entre la ciència i el disseny, la biologia i l'arquitectura, perquè veiem que aquest concepte de la ciutat metabòlica, no només veient la ciutat com un metabolisme, no?, amb les canonades, amb l'aigua, sinó també amb altres espècies en aquest metabolisme. I crec que la seva feina té moltes manifestacions de que han dissenyat molts objectes que poden ser amfitrions d'espècies. Com serà, doncs, el futur del disseny a les ciutats? Serà quelcom que el nostre entorn construït, tenint aquestes estructures que poden ser fèrtils per a aquests entorns específics?
Sí, podem pensar-ho de diferents formes. Una seria la relació la relació de la bioreceptivitat, entorns bioreceptius, entorns d'estructures de materials, composicions, també tridimensionals, però que poden tenir diferents poblacions microbianes. I pel que fa referència al disseny i a l'arquitectura, m'agradaria veure una predicció del microbioma que tindràs amb aquest model. Sí, estaria bé. Els dissenyadors tenen diferents mètriques, no? La temperatura, el flux de l'aire, la concentració de CO2, totes aquestes coses que pots modelar en funció d'aquest model de 3D, amb aquests materials i les formes que puguis tenir. Per tant, crec que al futur el veig com aquesta mètrica biològica, una mètrica més, no?, d'un conjunt de mètriques que podem tenir. Bé, doncs, per resumir, volia donar-te les gràcies. Tinc bones notícies. A l'abril, al juny, farem un mapa de moltes mostres de la ciutat, gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, i vull donar les gràcies públicament a totes les persones que ho han fet possible, a l'Airlab, a Sílvia i a Lídia, que treballa amb mi, a Ariana, que no ha pogut quedar-se aquí avui, però m'hagués agradat, no?, per tenir aquest repte tan gran, intentar fer i donar aquestes dades, no?, al món dels microbiomes per les persones que viuen a la ciutat. Estarà disponible entre abril i juny a la pàgina web de Fab Lab Barcelona. I amb això volia donar-li un aplaus a la Elisabeth que ens ha parlat sobre el microbioma.